Valencians i valencianes, borrullers i borrulleres, gent de tot el món. Avui estaríem fent falla i anant en comissió a les portes dels Serrans per a donar la benvinguda a la nostra festa gran, les falles. Però la Covid-19 ens ha fet parar un exercici més per a preservar la salut davant la tradició. Estem esperant la nostra setmana gran ja 2 anys i totes aquestes ganes i aquest sentiment que portem dins acumulant-se esclatarà com la pólvora quan per fi estem entre llum, soroll i la nostra família fallera. Els valencians i valencianes en general i el món faller en particular hem demostrat que som responsables i ara més que mai és el moment de cuidar-nos i de continuar complint les restriccions. Que tot l'esforç que estem fent siga per arribar al nostre objectiu, gaudir de la nostra festa tots junts i amb tota la salut del món. Esteu segurs de que tornarem al casal, a la nit màgica de la planta, als concursos de paelles i a tota l'essència que és Borrú i Socors. Però de moment anem a tindre unes falles virtuals i des de la nostra comissió volem aprofitar per a fer soroll faller. Com a fallera major, vos anime durant el mes de març, el nostre mes, a recolzar a la nostra falla, a mantindre'ns a la flama i a ser més Borrú i Socors que mai. Pugeu records a les xarxes socials, vídeos i fotografies del que sempre hem sigut i etiqueteu a la falla per a sonar molt, molt alt. Poseu-vos també els vostres blusons, parques i polars per a omplir de color aquests dies demostrant que les falles continuen vives i que en Borrú i Socors les portem al cor. I això sí, de tot cor, cuideu-vos molt, perquè sense salut no hi ha fallers i sense fallers no hi ha falles. Fallers, falleres, comissió, cridem junts amb tot el nostre sentiment que, encara que siguen virtuals, ja estem en falles!